Cinquena xerrada d'aquest 30è cicle d'Aula de Cultura. En aquesta aula de cultura vam poder gaudir d'Òscar Font, músic, divulgador i científic, que ens explica la màquina Enigma. Bé, aquests mètodes de xifrat inclosa la màquina Enigma, doncs servien evidentment per xifrar la informació, per una informació que és sensible i que no vols que algú altre la llegeixi, doncs les xifres de manera que estigui protegida per aquest codi xifrat, que és el que avui explicaré com funciona. Aquesta màquina Enigma es feia servir per codis secrets i sistemes criptogràfics. Òscar ens va explicar aquesta història, passant per l'antiga Grècia fins a la Segona Guerra Mundial. La xerrada va acabar amb una demostració del funcionament de la màquina Enigma original. La primera patent és de l'any 1918 i es va utilitzar la màquina des que es va construir la primera màquina, als anys 20, fins a l'any 1945, que va acabar la Segona Guerra Mundial. Va estar molts anys en actiu en diferents models, va anar evolucionant, però molts anys, realment, fins a acabar la Segona Guerra Mundial. El pròxim dimarts 14 de maig gaudirem de Marc Domínguez, artista i expert en efectes especials al cinema. Ens parlarà sobre l'art invisible, desxifrant els efectes visuals de Hollywood.